ses muntanyes, els hotels, una campana, ja sé sol... Juli, Hola, bon dia. Bon dia. Escolta, al CIDE porteu molt de temps estudiant els incendis forestals. No? Sí, clar. Els incendis és una cosa que passa a tot el Mediterrani i és una de les línies principals de recerca al CIDE. Sí. I especialment estudiem els incendis generats de manera natural o antròpica, però ara també estem estudiant això de les cremes, no?, que fa la Generalitat. Clar, pot ser interessant perquè veu l'incendi abans i després. Quan hi ha un incendi anem i veiem les plantes que regeneren, com regeneren, quines no, i les cremes aquestes ens donen l'oportunitat de poder veure exactament el que havia abans i el que havia després, no? Llavors, poder fer una avaluació molt més detallada de com es recupera la biodiversitat, quines plantes surten primer, quines apareixen després, etc. i quines interaccions es veuen modificades. Des del punt de vista biològic és molt interessant. La fauna també es podia controlar? De moment, amb aquestes parcel·les encara no estem fent un anàlisi exhaustiu de la fauna, el que estem fent és mirant els llocs on els animals es poden refugiar i com el foc modifica aquestes maneres aquests possibles llocs per refugiar-se, no? Aleshores, què és el que esteu mostrejant avui exactament? Agarrar mostres de sol per veure si hi ha canvis entre abans i després, i després estem posant termopars, diguem-ne, que és uns aparells per mesurar la temperatura. I de manera que quan passa el foc, això va acumulant la informació de les temperatures i després això ho processem i podem saber un poc les intensitats de foc. Clar, esta feina la feien abans els pastors de manera empírica, però vosaltres avui en dia teniu molts més mitjans. Els pastors tenien els seus objectius i segurament això, les cremes que feien funcionaven pels seus objectius, no? Avui en dia, clar, la societat té uns altres objectius, no? Ens demana, per exemple, que si se fan cremes no hi hagi un efecte a la biodiversitat, no? Abans, antigament, la biodiversitat segurament no estava tan valorada. Llavors, nosaltres el que us volem assegurar és que aquestes cremes no són un efecte negatiu per la biodiversitat. Esteve, com va sorgir la idea de fer aquestes cremes prescrites a Castells? Sí, la iniciativa en el poble de Castell de Castells ha vingut arran del vedat de caça i el que s'han sol·licitat són cremes prescrites per afavorir la fauna cinegètica i a més també la fauna no cinegètica. Per què és bona per a la prevenció d'incendis, la crema prescrita? Els objectius de les cremes prescrites són gestió forestal, prevenció d'incendis a través de la reducció de càrrega de combustible i reforçament de les infraestructures, com poden ser els camins. La desaparició de les activitats tradicionals fa més necessari que mai aquestes cremes? Sí, és fonamental perquè nosaltres el que busquem és generar una estructura de mosaic en la que tenim zones de pastura, zones d'arbrat, bancals, camins... Perfecte, anem a acompanyar-vos avui. Molt bé, perfecte. Dent un tros de món, aquí de dins blau... José Luis, en una crema prescrita esteu implicats molts organismes, no? Sí, efectivament, estem implicats diferents organismes, des de l'organisme que planifica i que preveu l'ús del foc com a ferramenta de gestió del territori, i després entra a formar part l'agència d'emergències en el que seria l'execució. Quines condicions s'han de donar per a que es pugui fer una crema prescrita? En aquest cas, el que podeu veure el paisatge que tenim així, un paisatge de matoll, de matorral, pot haver un objectiu d'eliminar-ho completament o eliminar simplement el 60%. Hem de medir les condicions meteorològiques i el que diríem el patró de crema, com executem aquest foc. Per tant, el terreny, com l'heu de preparar? Les parcel·les de crema estan delimitades en línies com aquesta que veiem sobre la que estem nosaltres ara mateixa, de manera que aquesta és la línia on els bombers forestals, els components de mantenir la seguretat, s'ubiquen i a partir d'ahir és d'on s'inicia el foc. Juan Bautista, desde el punto de vista de los bomberos forestales, ¿por qué son importantes estas cremas prescritas? Lo que hacemos es formar a nuestras unidades y luego esto lo trasladaremos a la emergencia, al incendio forestal. Con esto conseguimos que vayamos con un poquito más de práctica sobre este manejo del fuego técnico. David, quines unitats esteu avui així, dels bombers forestals? Avui mateix tenim les unitats de bombers forestals de Castell de Castells, la de l'Orxa i la de Cocoll. Imagina que a l'hora de fer una crema com aquestes heu de previndre totes les condicions de seguretat, no? Hi ha tot un treball de parametrització de lo que és meteorològica, de formació del personal prèvia al dia d'avui. En el dia de la crema fem un briefing inicial en establir quins objectius tenim en la crema
i quins rols hem d'executar. És una ferramenta complexíssima, no? És com una pràctica real d'incendi forestal, però d'una forma controlada, no? Ben lligada per a que la gent visca de primera línia tots aquests paràmetres importants de comunicacions, de jerarquia d'un incendi, i tots aquests rols es practiquen en aquest tipus d'activitats.